Som-hi, anem als perfils. Comencem, per on vols començar? Per Laura Vilagrà, per la vicepresidència, i jo, després anem a, sí, a Jaume Giró, et sembla? Sí, jo començaria per Laura Vilagrà. És un perfil que jo conec bé a nivell per sí, perquè jo sóc de Manresa i aquesta noia... I ella... Bé, ha sigut alcaldessa de Santpedor, és de Santpedor. Sí, és veritat, Santpedor. Per tant, per un tema de proximitat geogràfica, a mi sempre em va impactar la figura d'una alcaldessa que que es va fer alcaldessa amb 27 anys. Amb 27 anys, aquesta noia es va convertir en alcaldessa de Santpedor i no tot això, sinó que va tornar a ser reescollida i, per tant, va ser-ho del 2003 al 2015. Van ser molts anys d'alcaldia de Santpedor. La gent de Santpedor n'està molt contenta. En general, va fer un fet que a ella li agrada molt, que és baixar la ciutadania, tractar amb la gent i estar amb ells, perquè aquesta noia, que és d'origen d'una família normal, diguéssim, la seva mare tenia una botiga de roba d'home a Manresa, el seu pare un taller mecànic de cotxes. És una persona que va començar de baix, diguéssim, molt entregada al poble, coneix perfectament, i la defineixen com una tot terreny de la gestió. Perquè, a part que és politòloga, està especialitzada en direcció comercial i turística i té un màster en direcció pública. O sigui, és una combinació de poder local, diguéssim, cosa que Esquerra Republicana aprofita molt bé, per injectar-ho a nivell de govern de Catalunya. Aquest era el punt número 2. Hi ha un punt número 3 que a mi m'agrada molt, d'aquest tipus de personatges, que és que ells mateixos expliquen d'on han vingut i per què estan relacionats amb això i per què ho fan. Ha fet bolos nombroses vegades amb en Junqueras. Es van conèixer a Santpedor. Es van conèixer quan en Junqueras, allò que feia abans, que se n'anava pels pobles a donar classes d'història, en una d'aquestes classes, explicant el setge del 1714, es va fascinar pel que explicava en Junqueras i a partir d'allà el va anar seguint, fins a tal punt que fa molt poc temps en Junqueras li va dir, si a la Marta Rovira li passa alguna cosa, que sàpigues que tu podries ser la que substituïssis una mica aquesta figura femenina, també, i ara explicarem el per què, la importància del feminisme en aquesta història, en aquesta vicepresidència, podria ser el personatge que tingués aquesta figura. Es mostra clarament a favor d'una estratègia cap a la independència, és un independentista recalcitrant, és de les partidàries de posar el comptador a zero amb una llei d'amnistia que alliberés els presos i preses polítiques, posar fi a les causes contra els milers de represaliats, és una persona que parla claríssim i que potser tindria aquella paraula, aquella veu, que per efectes de la presidència no podrà tenir Pere Aragonès. És un bon complement i això és el que sembla. Tinguem en compte que Esquerra Republicana, bé, el 2016 i fins a l'aplicació del 155, va cessar en el seu càrrec com a delegada del govern de la Catalunya Central. Això va permetre un fet que ara pot ser molt interessant, que és que aquesta noia va deixar momentàniament la política i va passar a ser gerent d'una institució que al Bages és tota una referència, que és Empans. Va ser gerent de la Fundació Empans per discapacitats. La gent que no ho conegui, que mira una mica la història d'Empans i veurà com és d'increïble, un miracle, que unes quantes famílies de la zona van fer aquesta fundació per tal d'ajudar els discapacitats i construir tota una institució molt difícil de gestionar i que aquesta noia durant molts mesos ho va fer. Tornem a aquest fet del perfil com a tot terreny de la gestió que ha anat demostrant en tot aquest món local tan potent. Hi ha l'aspecte importantíssim, i aquest és el vuitè, l'últim, de l'ecologia i el feminisme. És una persona que té plaques solars a casa. És una noia que, malgrat la seva humil procedència i tot això, va decidir posar-se plaques a casa per un fet d'aposta ecològica. És una persona que es passa el dia... No és un fet menor. No és un fet menor. T'ho dic perquè, com a alcaldessa, un dels punts principals que va fer, i on va incidir moltíssim, va ser justament a l'hora d'impulsar mesures de reducció de residus. Santpedor, com a poble, com a ciutat, com a petita ciutat, va fer que el reciclatge passés del 8% a la xifra del 80%. Amb el porta a porta? Aplicant un sistema de recollida porta a porta.
Val? Bé, no és una dada menor. Passar del no-res a gairebé el tot... Necessita molta pedagogia. Allà, a tots els barris que això s'ha anat implementant, no és fàcil, eh? El personatge, habituat a parlar amb els veïns, està acostumada precisament a superar aquest tipus d'explicació pedagògica que va haver de fer. Les dones, quan ella va començar, només representaven un 9% de les alcaldies i quan ella ho va deixar, representava el 30%. O sigui, està vivint tot aquest procés de replantejament del món de la dona dins del treball i la vicepresidència ho ratifica. Per cert, no t'oblidis que és nedadora. Ah, molt important. No és un detall menor, tampoc. No és un detall menor, és veritat, és veritat. Mira, m'ho he saltat, com que tenim pressa. Molt bé, doncs ja ha quedat apuntat. Hem vist, imagino... Anem a... Mira-la. La imatge aquesta, sí. Molt bé. Això de les plaques solars, ara la cosa ha canviat, però fa uns anys el problema, i ara encara, és que és caríssim amortitzar la inversió. Aquesta és una de les coses que s'haurien que costa. Però amb aquesta llei del canvi climàtic ara sembla ser que hi haurà una subvenció per cobrir el que és el cost de les plaques solars. Ja ho parlarem aquí al programa. Aquest màster en direcció pública una mica indica que s'ha mirat com es fan aquestes coses. Però justament en relació amb això que dius, com que és car, algú que aposta per això... Per això ho dic. És que, bueno, dins de les prioritats a l'hora de gastar el que un pot estalviar, doncs hi ha unes o unes altres. Anem a Jaume Giró, a veure. Bé, Jaume Giró, divendres va saltar la notícia, va ser un cop, com deia la Pilar, va trasbalsar, no? Hi va haver moltes frases i molta gent que potser va opinar de manera precipitada sobre el règim del 78, tot això. Bé, penso que són frases que cal analitzar bé el personatge per entendre bé la transcendència d'algú que... Us el faré amb 7 passos, els acabo de reduir. Jo crec que amb la Pilar Carraceles coincidíem, si més no, això sí que coincidia, en el fet que presentar el senyor Giró, que té grans virtuts, com un enemic del règim del 78, crec que dit amb claredat, és una pallassada. Altra cosa és que vulguis destacar les seves immenses virtuts, que no són pas poques. Anem a explicar-ho. Una pallassada tampoc. Bueno, jo crec que sí, perquè en tot cas, ni poc ni massa, de la mateixa manera que em sembla que és ridícul presentar-lo com un enemic, també em sembla ridícul, o que no és just, presentar-lo com un aliat. A mi em sembla una persona solvent i que farà molt bona feina. Això és el que em sembla que és el millor que es pot dir. Anem a veure el perfil i aleshores aprofundim una mica més sobre els matisos del personatge. Aquest senyor, i penso que és important recalcar-ho, és periodista. Això s'ha dit poc aquests dies. Es va llicenciar en periodisme a la Universitat de Navarra i durant la seva etapa universitària va treure 12 matrícules d'honor. A mi tot em fa pensar que com a periodista potser no em va tenir prou amb el nivell d'ambició d'un personatge que buscava molt més. Va acabar primer en la seva promoció, és un fet comprovable, primer de la seva promoció, a la Universitat de Navarra, va treballar al Diario de Navarra, va publicar articles, i també a La Vanguardia. Ara bé, l'any 87 també va treballar a Europa Press, per uns pocs mesos, però el fet important, i aquí n'hi ha diversos en aquesta biografia, és el que va fer l'any 93. Es va incorporar a l'empresa l'any 90 a Catalana de Gas. Quan va veure que dins de Catalana de Gas la seva figura podia començar a fer-hi feina de direcció, és nomenat director de Relacions Externes i decideix el 93 fer un màster en direcció d'empreses a ESADE. Administració i Direcció d'Empreses, que se'n diu a ESADE 93. És a partir d'aquí on el personatge, en Jaume Giró, esclata cap amunt i l'any següent ja el converteixen en director corporatiu de Relacions Externes de Gas Natural. Quin important que és estudiar, sobretot quan saps cap on vols dirigir el teu objectiu. Perquè de Gas Natural, l'any 95 n'és nomenat cap del gabinet de presidència, fixa-t'hi, i de seguida salta a una altra empresa de Gas Natural, salta a Repsol. A Repsol, l'any 2004, arriba a ser-ne director general de comunicació i gabinet de presidència de la companyia. Passa també el 2007, del 2007 al 2009, és president de Petrocat. Aquests dies s'han anat fent la llista de totes les empreses, això de l'IBEX 35, que tant s'ha dit, bé, gairebé les ha fet totes, perquè a dins d'aquestes empreses les ha anat... També ha sigut president ha sigut conseller delegat de Petronor, i aquí és on arriba l'entrada a formar part del planter de la Caixa. I entra el 2009... com a director executiu de tota l'àrea corporativa, les marques, els patrocinis, tot això, i es converteix una mica en el fill pròdig d'Isidre Feiner, un altre manresà, que l'adopta i acaba convertint-se el 2014 com a director general de la Fundació de la Caixa.
aquest lloc d'en Giró culminant en la seva carrera, i un altre moment important, que és quan el 2017 esclaten les tensions a la cúpula de la Caixa i ell aquí s'hi sent incòmode, comencen les dissensions dintre del banc, fins que el 2019 n'acaba marxant. Se n'en va una mica per la porta del darrere. Se'n va per la porta del darrere... Doncs ara el rebran per la porta del davant com a conseller d'Economia. Oh, per força. Però és una dada, és l'episodi màxim del perfil d'en Giró, perquè, a veure, les tensions provocades, com deies tu, Sergi, per la marxa de la Caixa fora del país, això va fer que ell plantegés la seva ideologia per davant del que era el seu càrrec. I què va fer? Jo ho trobo un gir típic de la gent de números, que és que el 2017 es va començar a preparar. Va fundar una consultoria per assessorar polítics, empreses, alts directius, per assolir allò que se'n diu prestigi. Va fundar el Giró Consultants. De fet, hi ha una foto a la web on surt fotografiat amb un fluorescent que el fa semblar com un sant, que és una cosa que m'ha semblat una mica... Entremig va anar recuperant totes les àrees polítiques, econòmiques i socials que algunes ja he vist en contacte. Va ser president del Consell de Mecenatge del Teatre del Liceu. Com a dada, del 2017 al 2019, en aquells anys en què se n'havia d'anar anant per la porta del darrere de la Caixa, va aconseguir incrementar els ingressos del Teatre del Liceu i situar-los una altra vegada a nivells d'abans de la crisi del 2008, que és el que se li havia demanat. Recollint una mica aquest testimoni de que es diu que en Giró ha de ser el conseller d'Economia que ha de revitalitzar l'economia del país i una mica retornar aquesta història. Per acabar, el 2018 també va fundar un diari digital, el The New Barcelona Post, ideat per la seva dona, l'Anna Aguirre Aranaz, amb la qual han tingut tres filles, una de les quals es va casar a Palafrugell, la famosa fotografia que es va fer viral el 2019, on justament hi surt en Pere Aragonès, ara de seguida la veurem. És una foto, no és una foto menor, és una foto que diu, i aquesta és la fotografia, i diu moltes coses. Al darrere de Pere Aragonès hi ha en Sánchez Llibre, al darrere hi ha Florentino Pérez, entremig hi ha l'Artur Mas, el veus? Sí, està sortint de l'església. I el de l'esquesa, més a l'esquerra, que sembla que porti el bolso de Vímet, no és d'ell, és el José Luis Rodríguez Zapatero, que aquí veiem una mica tot l'arc de relacions que l'agenda que va arribar a tenir convidats a la boda de la seva filla, el Jaume Giró. Per tant, estem parlant d'un personatge amb una agenda, diria que menys preable, important, i que en el món econòmic ha tingut un... Genís, ho hem de deixar aquí, perquè ara ja comencem a anar una mica justos de temps. Gràcies. Anem preparant altres treballs de camp sobre, per exemple, hem conegut avui també el vicepresident Jordi Puigneró. És un altre nom que haurem d'anar fent un estudi perquè ens els puguis anar explicant, aquests i altres noms d'aquest nou govern que començarà a caminar a partir de demà mateix. Aquest vespre, però, Pere Aragonès serà el 132 president de la Generalitat, la delegada del govern espanyol, Teresa Cunillera, també el ministre de Política Territorial i Funció Pública, Miquel Iceta, assistirà a aquest acte.